de vegades, quan estem a casa tot el dia, no tenim ganes de sortir. No tenim ganes de passejar. Però després ve un moment que estem tristos, que estem apagats, que estem amb ganes de plorar. I és el millor moment, que dius, vinga, sortiré, ni que sigui davant de casa, caminar un poc, esperar-me un poquet, perquè necessitem, o sigui, malament pensem que estan bé dins de casa. Sí, estan bé dins de casa, no te negaré, però estem, o sigui, sortir una mica, sortir a la natura, sortir, o sigui, si teniu un parc, molt millor. Com veus, estic envoltada d'arbres. És un parc, no és que sigui un bosc, però és un parc on hi ha arbres i interactuar amb la naturalesa. Si no teniu parcs perquè esteu en una ciutat on no hi ha parcs, on no hi ha arbres, on no hi ha natura, no passa res. Sortiu per la ciutat, sortiu... La qüestió és que vos toqui l'aire. És que, sí, ja ho sé, estem amb aquests trastos, però la resta del cos sí que toca l'aire, sí que per això està bé, encara que sigui 5 minuts, sortir, baixar de casa, sobretot si teniu les cames bé i tal, baixar és el que convé, o sigui, ja vos dic, ni que sigui 5 minuts, a baix de casa, i això només. Vos volia fer aquesta petita reflexió mentre faig la caminadeta, perquè avui no vos dic la localització on estic, perquè és de vora casa, de vora els pares, i no dic, com comprendeu, m'estimaré més no dir on és aquest parc. Però és preciós i m'encanta, me fa sentir, malament no sigui vora, però me fa sentir connectar amb la naturalesa. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, subscriviu-vos per cantar-ne més. I aviat més vídeos.